En el futur, un canal a la TDT, sí o no? Hi ha futur en l'emissió, diguéssim, per ones? La resposta és fins quan, perquè al final la normativa és la que ens marcarà el futur de la TDT. Està clar que hi ha futur mentre hi hagi gent que la miri, però la normativa indica que desapareixeran un dia o un altre les TDTs. La informació és l'eix principal de Lleida Televisió perquè formem part d'un grup de comunicació líder a les Terres de Lleida, que és el grup Segre. Per tant, és senyal d'identitat. Però aquesta informació s'ha enriquit moltíssim amb els directes. Ser-hi al lloc en directe, retransmetre en directe, el que passa és clau. Per nosaltres, el lema seria si passa a Lleida, passa a Lleida Televisió. El que ens falta són més recursos per poder fer més continguts de directe i més el que estem fent, més quantitat de contingut del que fem. Però crec que el que fem és el que podem i el que devem fer. És estar amb els lleidatans, fer el que passa a Lleida, els directes, retransmissions, informació, actualitat, esports, festes, tradicions. Ens falten poder fer més coses de tot això, més que falti algun tipus de contingut. Tot és des de la seva singularitat. Nosaltres, per dimensió, ens emmirallem amb televisions que són capitals, com pugui ser la de Girona Televisió o TAC12. Sí que vull destacar la feina que està fent especialment televisions com Mataró Televisió, que s'ha redefinit, s'ha readaptat i està mirant el futur de la televisió des d'una altra manera de fer, sempre sense perdre l'essència que és estar al costat dels ciutadans.